Anit, com a regidor d'Esports, vaig assistir a la presentació del llibre del centenari de la Unió Deportiva Alzira, un llibre que recull la història del nostre club centenari, narra fets històrics per al record de tots, 100 anys d'història, 100 anys de futbol, 100 anys de veure els jugadors que han passat per el nostre poble. Per a fer este club han hagut que fer sacrificis de tot, econòmics, personals i de voluntat d'anar correguent camp a camp. En 100 anys d'història s'han passat per 4 camps. Actualment se celebra els partits de futbol en 2 camps, en l'estadi Venècia i en l'estadi de Lluís Sunyer. Des de la regidoria d'Esports volem donar les gràcies a tots els que han participat en la commemoració d'aquest centenari, que avui donem per finalitzat, i especialment un agraïment a David Jordà, que ha sigut l'artífice d'aquest llibre que passarà a la història del club de la U d'Alzira.